La casa de les nines. Un poema de Jordi Tena. Quan ja és fosc, arribo a la casa, maleta en mà, que em lliga a la terra d'un temps passat. El jardiner és qui m'obre la porta per entrar al cau de la gent que viu sola, dels refugiats. Les parets grogues emanen silencis, mentre el sopar em travessa la gola i un llibre als ulls. La cuina vella recorda la vida tradicional de les gents que lluitaven pel seu menjar. Més endins hi ha 2 llits que m'esperen i n'ocupo un sense cap cerimònia fins l'endemà. De matí, la llum entra a la cambra, anuncia la jornada perfecta i vull cantar. Quan soc fora, el jardiner m'acarona, la verdor pren un aire que m'emplena, tot sembla nou. El jardiner ara tanca la porta i l'ermità ja carrega les coses per tornar al món. Miro enrere i tot és fantasia. Potser ermita o casa de nines. Tot queda enllà. Del poemari Reviu la flama de Jordi Tena.